És complicat de fer. Els següents ponents donaran una visió de l'americà arma política amb les seves arrels, les seves idees, els seus ideals. Demano la presència, sisplau, primerament del senyor Marc Berneda, company de partit, amic de Mari Carme i que va ser alcalde de Sentmenat. Sisplau. També demano la presència del senyor Ricard Rivera Llorenç, que és president de la Fundació Neus Català. I també el senyor Héctor Sánchez Mira, secretari general de Comunistes de Catalunya i senador de l'Estat espanyol. Ara li dono la paraula a Marc, que ell portarà aquest bloc. Bon dia, companys, amics, amigues, camarades, família. Jo no m'estendré gaire, però sí vull explicar alguna cosa, si la veu em deixa, perquè també m'emociono. Diuen que quan neix una comunista mor una desigualtat. Crec que en aquest cas la Mari Carme no va fer morir una desigualtat, sinó que en va fer morir diverses. Diverses desigualtats a nivell local, a nivell de país i a nivell també internacional. Parlàvem abans de les seves excursions i del que va promoure amb el Sàhara. La Mari Carme era una persona molt solidària, era una comunista exemplar. I no era tonta, era molt intel·ligent. I precisament per això la Mari Carme sempre lluitava perquè el partit on milito tingués una bona organització, perquè ella sabia que ella sola faria morir una desigualtat, però organitzada amb d'altres companys i camarades en podria fer morir diverses. De fet, explicaré una anècdota, alguns la coneixeu, perquè l'Héctor em va fer referència al dia del seu comiat. L'última reunió de cèl·lula que compartim en Polinyà, Santa Perpètua i Palau, la Mari Carme va venir, ja molt tubeta, però va voler venir. Vam fer una reunió, un retrobament, i parlàvem de les dificultats que teníem en aquell moment d'organitzar, que estàvem fluixos, que ens faltava musculatura, ens faltava força. I va sorgir l'esbojarrada idea de muntar un altre cop un xiringuito. Podia ser una calçotada, podia ser un xiringuito a la plaça de la Festa Major, podia ser les mil i una coses en les que la Mari Carme ha participat i ha organitzat. I dèiem, home, és que són poquets. I la Mari Carme ens deia, companys de Sentmenat, jo vinc i us ajudo. I el Roque deia, però com vols anar a ajudar si quasi no t'aguantes de peu? I ella va dir, vaig, ajudo una estona, quan em cansi m'assento i després em torno a aixecar i torno a ajudar. Aquesta era la Mari Carme, amics i amigues, amb les seves idees claríssimes i sabent que això podia donar fruit a que el partit agafés musculatura i seguís lluitant per triturar desigualtats. Us deixo amb el Ricard, que té coses molt interessants a dins, que crec que ens il·lusionaran a tots i a totes, i amb el nostre secretari general de Comunistes de Catalunya, l'Héctor Sánchez. Moltes gràcies, salut i república!